Abril Serrano afronta un nou repte amb el seu ascens al Barça B, un pas més cap al seu objectiu d'arribar al primer equip. Després d'una temporada plena d'èxits col·lectius i de creixement personal, la jugadora fa un balanç molt positiu del curs. La futbolista blaugrana ha estat una de les protagonistes d'un any en què l'equip s'ha proclamat campió de Lliga, del Mallorca International Football Cup i del trofeu juvenil de la selecció. Uns resultats que, segons explica, són el reflex del treball i l'evolució de tot el grup. Jo crec que ha sigut una temporada molt bona, de molt aprenentatge per part de tot l'equip, perquè al final la Lliga ha estat guai. Era competitiva, que era una cosa que normalment ens costa més, i això ha estat superbé, hem après moltíssim, i a nivell de tornejos han anat equips també bo, com podria ser l'Atlético de Madrid, així que per mi una temporada espectacular, la veritat. La temporada també ha estat marcada per la seva participació amb la selecció espanyola sub-17. La futbolista va disputar les semifinals del Campionat d'Europa, una experiència que defineix com un dels moments més especials de la seva trajectòria. Amb la classificació d'Espanya per disputar el Mundial sub-17 del Marroc, Serrano admet que poder formar-ne part seria una experiència única i espera tenir l'oportunitat de representar el país en una cita internacional d'aquest nivell. És un somni, jugar un Mundial és un somni. O sigui, jo de veritat, tant de bo pogués anar i seria una experiència més o menys com la de l'europeu, però potser inclús millor perquè és arreu del món, són tots els equips i tinc moltes ganes de veure si hi ha sort i poder anar. Així doncs, la santaolalienca farà el salt al Barça B i assegura que vol aprofitar aquesta oportunitat per continuar aprenent, sumar experiència i acostar-se una mica més al gran objectiu que persegueix des de petita. Arriba al primer equip del Club Futbol Barcelona.